Sofia, jo parteixo de la base que molts de vosaltres ja la compreu. El context de partida, doncs m'agradaria esmentar el manifest de la Plataforma de Gestió Ciutadana de Barcelona, que va parlar de, que arrel de l'emergència sanitària i socioeconòmica de la Covid-19, sobretot el que és important de fer prevaldre ara són les necessitats i les condicions vitals que sostenen i reprodueixen la vida, no? I doncs seria molt interessant de començar com a ficar-nos en aquest medi de des dels nostres projectes comunitaris, quines són aquestes vessants, quines són les necessitats que estan en el context on estem situades, que són les que sostenen i reprodueixen la vida, perquè en aquests moments de crisi són les que hem de cuidar, no? I sobretot també a partir de que entenem que la ciutadania de forma generalitzada està reconeixent la necessitat de garantir allò públic i allò comú. Per tant, hi ha una sensibilitat a les propostes molt més altes. La xarxa de suport de Porta ens diu: actualment ens trobem en molts casos de manca d'aliments, de targetes menjador que no donen per a tot, ni arriben en el moment puntual. Problemes de gent que relloga una habitació sense condicions, moltes mares soles amb fills que han de treballar, gent que treballa en negre i ara no té cap ingrés perquè les ajudes públiques no el contemplen, i moltes persones que se'n van a viure a locals comercials sense condicions d'habitabilitat, per exemple. Han augmentat les drogodependències i l'alcoholisme. Els problemes mentals en adolescents i joves, el fet d'haver-se trencat els estudis i la relació social, han augmentat també. També hi ha gent gran que vivien sols i han mort sols, o matrimonis grans que un d'ells ha mort i l'altre no l'ha pogut acompanyar de comiat. Això era la diagnosi de la situació que ens feien des de la xarxa de suport a Porta. Per altra banda, el projecte de casals comunitaris de l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona ha definit un projecte de casals comunitaris. Els que ja eren comunitaris els vol reforçar i amb d'altres els hi vol donar un contingut sumat per poder desenvolupar el suport a les xarxes de suport, explícitament, no? I han detectat tres grans necessitats: els aliments, el reforç en materials i el reforç en temps. En temps en el sentit de comprar, de fer cangurets i tal. I el col·lectiu socials en els que detecten que hi ha més necessitat són les soledats no volgudes per part de gent gran i de persones que la poden sostenir molt poc, temes de salut mental o temes de... Sí? Infància, col·lectius invisibilitzats, és a dir, immigració, precarietat, indocumentats, i persones impossibilitades per ser persones de risc o per tenir problemes de mobilitat. Aquests eren els col·lectius que consideraven que necessitaven més suport. Val? Què caldria fer ara, donat que ens ha passat tota la crisi derivada de la Covid? Al manifest de la Plataforma de Gestió Ciutadana diem: cal posar al centre les cures, visualitzar la interdependència de totes les persones per reforçar les iniciatives de solidaritat i de suport mutu i arribar als col·lectius més vulnerabilitzats, el que dèiem. El teixit associatiu i veïnal és fruit i alhora té com a objectiu la creació d'espais de trobada. Per tant, és el nostre dia, és el nostre compte. La creació col·lectiva al servei de la convivència posa al centre el diàleg continu, canalitza la conflictivitat, està orientada a construir des de la corresponsabilitat la resposta a les necessitats socials i, per tant, la millora constant de les condicions materials de vida. Per tant, si som capaços d'arribar a la comunitat organitzada d'entrada, és a dir, aquells col·lectius formals i informals que són detectables, per a partir d'aquí poder arribar a la resta de veïns que no estan organitzats, però que sí que tenen tots contacte amb part dels veïns que sí que estan organitzats, és molt més fàcil. És a dir, doncs, la gent de Castellers potser s'ha activat, la gent de les Sardanes, les associacions de veïns, els de la Petanca, tots ells tenen veïns que els componen i que estan organitzats. Tots aquests veïns conviuen dins de la seva escala de veïns amb altres veïns que tenen necessitat. I doncs aquí tenim una cadena de contacte molt interessant. A través d'aquestes vivències, altre cop, aquestes entitats organitzades ens poden aportar moltíssim per fer una bona diagnosi de com està el nostre barri, no? El col·lectiu d'associacions de treballadors, la professional de treballadors socioculturals, va fer també un manifest. En aquest deien: calen accions i projectes que facilitin el compromís col·lectiu i que ajudin a cohesionar comunitats
davant de possibles posicionaments xenòfobs, violència masclista, vulneració de drets fonamentals, estem canviant de panorama, o sigui, no només és una crisi sanitària, ara esdevé totes les vessants de la crisi social, i és aquí on haurem de fer coses. No? En aquest sentit, el manifest indica: per pal·liar aquesta crisi caldrà reforçar, ampliar i crear accions i projectes que facilitin la presa de consciència. Hi ha un compromís col·lectiu per tal de seguir posant en pràctica, ara més que mai, la solidaritat, les xarxes de suport emocional, així com la cohesió i la convivència, i dibuixar així un nou marc de relacions més justes i significatives entre allò públic i comú. Tothom està fent un diàleg entorn a la consciència i la concepció de lo públic i de lo comú i com ens hem d'activar en aquest sentit. Per tant, anar pensant com el meu projecte és capaç d'adaptar-se, de ser permeable a aquesta nova situació i què hi podria portar. Així doncs, la tornada a la normalitat no significa per les entitats o pels projectes tornar al que ja fèiem, sinó que el que hauríem de fer és aprofitar aquesta oportunitat per mirar la realitat i les necessitats veritables en aquest moment dels nostres veïns i veïnes. I a partir d'aquí, live streaming is on. Opa, estem on? Això ha sigut el Luis Miroi, oi? YouTube ens ha deixat en aquests moments començar a emetre, però ja que estem tothom, tots i totes estem aquí, doncs no cal que marxem al YouTube. El YouTube l'utilitzarem per poder enregistrar tot el que queda d'aquesta formació. Gràcies. Va. Si hi ha algú que li va malament la connexió o així, doncs té un altre recurs. Llavors, per poder adaptar el que dèiem és l'activitat de les nostres entitats i projectes a aquesta nova situació, què necessitem? Un diagnòstic. Un diagnòstic de situació dels nostres barris. No? Així, això ho estic compartint, si em podeu aportar, a mi m'encantaria. Doncs d'entrada, veure quina situació tenim les escoles. En quina situació es trobaran els infants en el retorn a l'escola de cara al setembre, tant emocionals com físiques, com estaran les nostres escoles, tenen prou espais, necessiten reforç, això crec que ja en veu parlar. Quin tipus d'equipaments tenim a la zona del territori i quins obriran i quins serveis públics estaran disponibles? Sí? Quines previsions d'activitats familiars hi haurà aquest estiu? Els CAPs funcionen, no funcionen i els serveis hospitalaris estan saturats, no? El funcionament dels serveis socials estan oberts o tancats? I quines xarxes de suport tenim als nostres barris? Quina gent s'ha organitzat? En xarxa de suport, en forma de solidaritat, què és el que està funcionant? Perquè cada barri és situat, té unes característiques socioeconòmiques diferents i, per tant, segurament té uns sistemes de suport mutu diferents, no? Pues saber-los. I finalment, en termes de què cal fer ara, vull fer una reflexió. Totes aquelles activitats que fem ara, intentem que no quedi ningú fora. Intentem arribar al màxim de diversitat de persones possibles i que tothom del barri s'hi senti inclòs i se'ls pugui fer seus. És molt important generar cohesió i apoderament social. Sí? Sobretot també promovent l'autonomia i la capacitat crítica. Per què parlem tant de la capacitat crítica? Doncs perquè després de les pors i de les inseguretats, moltes vegades, venen discursos excloents i poc cohesionadors, moltes vegades discriminadors i moltes vegades estigmatitzadors. Necessitem poder trencar això des de tots els espais possibles. No? Per tant, la capacitat crítica des d'un punòmia. Un punòmia significa un accés a un munt d'informació alternativa, a un munt de formats en digital, de cultura i d'alternatives, que potser una persona no els coneix, però un dinamitzador sí, i els pot fer, els pot donar a conèixer. No? És important això. Com ho portem? Hi ha algú que vol fer aportacions de com veu la situació? Bueno, ells ara, és el que abans comentava Mariona, que ells han fet palès, no, doncs, de que evidentment ja estan fent aquest treball des de l'Òmnia i que més amb aquesta situació de confinament, doncs s'ha vist més aquest treball comunitari que estaven desenvolupant a diferents municipis i barris. Que guai.
Per tant, si partim d'aquest punt de partida, el que m'agradaria és que féssim un intercanvi de sumar-nos, no? O sigui, ara voldria com reflexionar sobre els quatre aspectes que he dit abans de la mirada comunitària. Ho faré molt en format preguntes, amb la idea de que cadascú pugui com quedar-se amb la pregunta que li interessi i li sumi, sí? Començaria per en el concepte de com ens arrelem al territori. Com des del punt A al punt Òmnia tenim, no, les nostres arrels ben escampades pel territori i arriben a tot arreu. Amb quins actors es relaciona el punt Òmnia? Tant d'usuaris com d'agents socials, i com aquesta relació amb els agents socials i els diferents actors defineix la pròpia activitat de l'Òmnia, que és el més important, o sigui, que és permeable cap dins. Llegia que definíem l'Òmnia com que té com a finalitat ésser un recurs que participa conjuntament amb la resta de dispositius del territori i en la consecució dels objectius d'integració i cohesió social de la població i del seu entorn. Com ho concreteu això en el vostre projecte? I amb quina metodologia ho fem? Sí? Una reflexió que us volia fer és que la salut comunitària, ara que parlem tant de salut, no, està directament relacionada amb l'acció del teixit veïnal, per satisfer necessitats que coneixen el propi teixit coneix de primera mà. Cada context és diferent i per això la ciutadania organitzada té la capacitat i el coneixement per construir projectes adequats a allò que requereixen les persones i els entorns on habiten. Els projectes de proximitat són situats i arrelats, participen d'ecosistemes on des de la praxi dels valors consensuats s'assoleix un alt grau d'eficiència i eficàcia en la gestió de recursos públics, per la construcció d'entorns vivibles, vius crítics i saludables. Això és una part del manifest de la Plataforma de Gestió Ciutadana, en la que crec que és molt, molt important aquesta idea, no? De no té sentit fer gestió comunitària per a la comunitat sense la comunitat. I això, en una forma de definir-se de l'OMNI, ja ho afirmeu així. Llavors, per poder veure la qualitat d'aquesta idea o d'aquesta voluntat, doncs hi ha diverses preguntes que ens podem fer, no? En relacionem amb xarxes i iniciatives de l'àmbit local, les impulsem nosaltres, aquestes iniciatives, o les liderem de forma efectiva? Amb quines participem? De la mateixa manera, ens relacionem amb entitats i comerços i empreses del teixit productiu i comercial del territori? Fem i desenvolupem activitats conjuntament? Per exemple, a la xarxa de suport de Porta han fet el banc de recursos on una de les coses que intercanvien no és solidaritat en diners, sinó són vals. Hi ha veïns que aporten, fan aportacions econòmiques, però la pròpia xarxa el que les converteix són en vals perquè els veïns que hagin de consumir arròs o hagin, en vez de donar els arròs, el vagin a comprar a la botiga del barri. De manera que s'està fent una cadena d'interacció entre els diferents actors del propi territori s'està dinamitzant, no? Podríem anar al Macro i comprar una supercompra o podem dinamitzar les botigues del barri. Això és un exemple. El projecte té organitzacions sòcies? Òmnia treballa només amb usuaris amb persones o també treballa amb col·lectius? Això ho desconec i per això ho pregunto. Però bueno, també és una idea interessant, si no ho fa, veure quin tipus d'intercanvis podria fer amb els propis col·lectius, tant formals com informals. Sí? I participar en òrgans de districte a nivell institucional, o sigui, té una línia directa amb l'escola, amb la biblioteca, va als consells de barri per copsar com està la situació del barri, té grups de treball, participa de les taules de salut, de joventut o del districte o del poble, per exemple, o en altres activitats de territori, com la festa major, algun calendari popular de festivitats o inclús campanyes, no? Això és una manera de vincular-se directament i d'arribar al barri. I crec que genera molt feedback i molt flux de comunitat en aquest sentit. Una de les preguntes que em feia la Núria era com apropar-nos a les iniciatives comunitàries i a les xarxes de suport mutu sorgides als barris. Pues al final tot ho fem les persones, no? Pues contactem-hi, trobem-nos, parlem-ne. La majoria de xarxes, inclús en les referències, us passo diversos links amb mapes d'iniciatives i xarxes de suport, per si, i en elles hi ha el contacte. No? Doncs podeu veure, en el vostre territori hi ha alguna xarxa en la que no esteu en contacte que ha quedat penjada o que desconeixeu, doncs és una manera de poder-hi entrar. L'altre és que segurament de les xarxes de suport, moltes de les coses que deien era
s'ha fet molt palès a l'escletxa digital. És molt visible des del confinament. I com a xarxes de suport en diferents projectes de plans comunitaris, com el de Roquetes, s'han detectat dues necessitats concretes. D'una banda, persones de diferents edats i famílies amb fills que no disposen d'aparells, ordinadors, tablets, i de l'altra, manca o dificultat en l'ús tant d'aplicacions per connectar-s'hi, Jitsi, Skype, Zoom, o com eines per sol·licitar ajuts o fer tràmits telemàtics. Això és molt important. Hi havia la xarxa de suport de la zona de piscina Can Basté, que deien, hem fet un punt d'informació al mig del carrer i la gent se'ns apropa a preguntar-nos com tramitar. La gran pregunta que tenen és com poden tramitar aquests ajuts. No saben com fer-ho si els espais estan tancats i ells no tenen habilitats telemàtiques. Alhora, suma la manca de wifi públic en el barri i, per tant, d'accés a internet. I aquí llanço jo, es podria fer una col·laboració des de la Generalitat amb Wifinet per desplegar wifi gratuït? Perquè si estem parlant de que s'ha de digitalitzar l'escola o tal, com assegurarem que tothom tingui accés a internet? No? Bé, per apropar-nos i pensar estratègies de suport, es pot anar als espais de trobada de les xarxes de suport, recollir les necessitats, compartir els recursos que té l'OMIA i construir plegats. És important poder construir plegats. En aquest punt, cal dir que sempre hem apostat per desenvolupar projectes on ens trobem, ens veiem, ens toquem i convivim. Això ho deia en el pla comunitari, és molt important poder-se trobar. Llavors, l'online està molt bé, però el roce hace el cariño. I això és important. El vincle, la referencialitat es troba a través del vincle. No? Mariona, justament, mira, fa res estàvem comentant això per al xat, no? De que tots aquests vincles o totes aquestes trobades que estaves comentant dins de l'àmbit comunitari s'estan fent molt, doncs, molt més difícils ara que tot és digitalitzat, no? Que potser sí que abans pues, els hi era molt més senzill pues, trobar-se amb la tècnica, que ara comenten aquí, pues, amb la tècnica comunitària o amb altres entitats o amb els serveis socials, o ara poden seguir mantenint aquest contacte, però potser sí que amb molta més dificultat. Correcte, correcte. De fet, moltes xarxes ens comentaven, en els punts on ja hi havia, ja s'estava treballant en taules de suport, amb serveis socials, amb districte, d'una forma molt fluida, el contacte al final ha sigut molt més fàcil, perquè tard o d'hora intercanviaves els mòbils i al final era molt més fàcil contactar-hi. I en els espais o en els barris, que aquesta fluïdesa entre els diferents agents o actors institucionals no hi era, ha sigut molt, molt més difícil i ha generat recança. Per tant, és cert, ara hi ha hagut un gap que és una de les altres coses que seria molt, molt interessant de treballar. Com tenim línies directes si ens hem de tornar a tancar? Com tenim línies directes d'accés i de connexió amb els equipaments i els agents si ens han de tornar a tancar? No? Poder fer un mapping, un diagnòstic i una base de dades de contactes directes per poder treballar si tenim un rebrot. No? Llavors, altres accions possibles que s'estan demanant o que serien molt interessants en termes de derivades de la Covid. No? Falta materials, d'informàtica especialment. Pues intentar recuperar ordinadors, fer vincles amb empreses que es renovin tot el seu sistema informàtic, i ara moltes ho faran perquè ja es veuen abocades a digitalitzar-se, doncs a poder fer una economia circular. Portem-nos els ordinadors, els reciclem. Crec que hi ha molts punts òmnies que això ja ho feu. Almenys el de Verdum feia tasques en aquest sentit. Fer reciclatge de telèfons mòbils i tablets per la gent gran i la infància. Facilitació per la connexió a internet. Pues hi ha moltes escales que s'han autoorganitzat entre els veïns que en tenien i no. Pot el Punt Òmnia fer una crida i ajudar? La xarxa de suport ja ho ha fet? O no arriba a la xarxa de suport i seria interessant de poder penjar aquests cartells que hi havia a les portes dient tens veí, tens internet, qui el necessita, no? I vincular els veïns, que potser de per si, per vergonya, no ho faran. No? Suport a la comunicació i traducció. Si teniu traductors online, si teniu contactes, si el Punt Òmnia pot tenir un, o es pot, com a programa, accedir a algú que faci traduccions. Perquè una de les coses de les xarxes de suport que han necessitat moltíssim és arribar a aquella població que no té, bueno, té un problema idiomàtic d'accés. No? Doncs poder fer tots els cartells que s'estan fent de crides i de suport també en els idiomes que hi hagin en la població del territori. Acompanyament i formació i promoció perquè les famílies puguin acompanyar els seus fills i filles en el seguiment de l'escola virtual. Pues se'ls ha demanat a moltes famílies que ajudin els fills a fer
a fer els deures i tot era virtual. I si la família no té aptituds, com podem formar els pares perquè acompanyin els fills? I això aquí el pots desprendre d'ara o més endavant. Com podem formar els pares en temes de la seguretat en les TIC? Com, no? Aquí segurament heu fet algunes iniciatives, no? Fins i tot hi ha inclús productes d'higiene i desinfectants. Pues, si a l'Òmnia has d'anar a comprar un, pues, en tens dos pots i si hi ha algun membre de la xarxa de suport se la pot emportar, pues, perfecte, no? Capacitat d'emmagatzematge de productes no peribles. Jo no desconec si els punts Òmnia esteu en espais molt grans o en espais petits, però segurament més d'una xarxa de suport li aniria molt bé tenir un lloc on poder guardar coses. Sí? I finalment, si torna a haver-hi un tancament, la xarxa de suport segueix estant activa. Intentar tenir un punt de serveis mínims obert, si és possible, per poder tenir un punt de connexió perquè la xarxa pugui treballar. Un parell de suports o accés a telèfon per si s'ha de trucar a les persones i fer acompanyament. A vegades, simplement, una estructura, com estructura el servei del comú, ja funciona. O impremta i cartelleria, que em comentava la Laura, que ja hi ha hagut un punt Òmnia que ha estat imprimint els deures perquè les persones que no tenien ordinadors a casa doncs, ho poguessin fer. No? I temes de disseny de cartells o coses així. I espai de trobada, una sala perquè la xarxa es pugui trobar. Totes aquestes necessitats han sobresorgit arrel del Covid i seria molt interessant que cadascú pogués pensar des de les seves capacitats quines pot suplir i quines se li fan grans, clar. Com està, Núria, el xat? Com ho tenim? Bé, doncs comenten això, no? Doncs que ells ja bueno, són agents socioeducatius importants doncs, de dins del territori que es coordinen doncs, amb molts serveis, amb el SOC, amb centres educatius, amb entitats, amb casals cívics, no? I doncs, que aquesta tasca doncs, que realment l'estan duent a terme. En el comentari dels telèfons mòbils bueno, comentaven en que nosaltres hem estat funcionant per cites prèvies, però clar, que molts participants es troben amb la dificultat de que tenen tarifes reduïdes o que no disposen d'aquests dispositius i que per tant també els dificulta l'accés als punts. Clar, són hàndicaps que com comentàvem abans, s'han doncs, de tenir en compte per l'accés doncs, de tots aquests recursos. No? I després que bueno, sí, una miqueta comenten en aquesta línia. No? Es pregunten quines eines pues, doncs, tenim o... Sí, el que deia. Alguns són més derrotistes que altres que potser ens veuen tot una mica gran, però altres que són pues, més positius o que diuen que sí que treballen en aquesta línia. És difícil, és difícil en el sentit de poder tenir portes obertes cap a totes les necessitats. La idea també una mica que a mi m'agradaria sortir d'aquí és en això, en veure si hem donat un parell de voltes i si algú se'ns ocorreix. Si algun d'un punt Òmnia ja ho fa i pot aportar a l'altre quina metodologia i com, amb quines maneres ha aconseguit fer-ho. En la descripció dels punts Òmnia, per als professionals que treballem a l'Òmnia, treballem en comunitat i per la comunitat. No? Aquí, mira, en el manifest d'associacions professionals del treball sociocultural dèiem, a més, assenyalen que les accions realitzades per la societat civil i pels diferents professionals amb la societat civil són les que garanteixen la qualitat en la vida relacional de la ciutadania. I donen veu i generen sentiment de pertinença a un poble, a un barri o a una comunitat. Estem parlant d'això. Del sentiment de pertinença. Simplement per això, la conflictivitat social baixa bastant. Si no hi ha un sentiment de pertinença, si no hi ha vida relacional sana, la conflictivitat social en una situació de crisi escala moltíssim i després és molt difícil de poder gestionar. Mm-hmm. Perdona, Mariona, la Laura deia que volia aportar alguna cosa, si vol parlar. Sí, no, que estic veient aquí que tothom s'espanta quan es parla de l'àmbit comunitari. Evidentment, els Òmnia no han de liderar segurament doncs, tota una intervenció comunitària en un territori, ni molt menys, no? I per això
el Manel assenyalava, no? Que no som un pla de desenvolupament comunitari, que per això hi són, no? Però sí que el programa, sabeu on està vinculat amb un servei en el que es dona suport també als PDCs, i en el seu moment, alguns de vosaltres recordareu un programa que es deia Aprendre a Aprendre, eren els tres programes estrella del servei en el que estem ubicats. Un des de la vessant ocupacional, un altre des de la vessant de mirada de tot un territori i de desenvolupament comunitari de tot un territori, com són els PDCs, i l'Òmnia, que també la pota comunitària ara s'ha desenvolupat més segurament, i la part ocupacional, perquè l'Aprendre a Aprendre va caure. No? Però, evidentment, no és per ficar-vos més pressió ni res de tot això, eh? Però sí que la vessant comunitària és important i està connectats amb altres serveis i projectes del territori o amb altres òmnies. Simplement és això, tampoc no es demana que cap dinamitzador o dinamitzadora lideri. No? Això sempre és el perill, no? De qui ha de liderar o qui no ha de liderar. Som tècnics comunitaris? Sí, perquè fem tasca comunitària, però l'encàrrec principal que tenim segurament no és com un tècnic comunitari d'un pla comunitari, que la seva tasca principal és això, és fer el desenvolupament comunitari del territori i posar en relació les entitats, no? Però sí que podem acompanyar, donar suport i participar en projectes comunitaris, no? o en taules de treball comunitari o de més, no? Bueno, això. Exacte. Si el tema és poder situar-nos en soc un facilitador, aquest és part del meu encàrrec, potser no ho haig de liderar, però haig d'estar amatent a què està passant i poder acompanyar-ho des de la meva realitat i el meu encàrrec. Una de les coses, arrel del que diu la Laura, és com podem deixar de parlar d'intervenció social i poder parlar de facilitació del desenvolupament social? O sigui, de com podem apoderar i educar la ciutadania, per tal que s'organitzi i treballi col·lectivament, perquè es corresponsabilitzi de la gestió de les necessitats comunes. No? I moltes vegades això ho fa des del tracte que tu reps, des de la manera que tens tu de tractar amb els teus usuaris. I és això, no fa falta liderar-los, però sí, potser els pots vincular. I moltes necessitats es detecten a vegades xerrant entre classe i classe. Vull dir, aquí, no, tenir l'altaveu, l'antena, no, posada en ostres, doncs aquesta persona li està passant això, doncs et derivo, que jo sé que hi ha aquest programa de serveis socials, et derivo amb aquest company al pla comunitari. Poder ser capaços d'arribar també és important. No? Diu, el rol del treballador comunitari ha de ser el del garant que els programes dels serveis es situen al context i territori on es troben. Siguin permeables a les aportacions i la participació de la comunitat de referència. Un rol de facilitació per tal que la ciutadania organitzada es desenvolupi en el seu màxim exponent en el treball col·lectiu d'apoderament i capacitació, per tal que el veïnat es vinculi en projectes comunitaris o col·lectius de referència. Aquesta és la visió que des del manifest que va fer la xarxa d'espais comunitaris quan es va fundar, no, tenia aquesta mirada. Hem de poder sumar-hi tots, dins de l'encàrrec que tinguem i de les possibilitats que tinguem. Sí? El treball comunitari en l'era postconfinament, com els professionals de l'acció comunitària, podem ajudar les persones a afrontar les situacions imprevistes que vindran? No? No? Aquí era una de les preguntes que la Núria em deia. Com ho podem fer? Quan els professionals treballem des d'una vessant comunitària, estem obertes a compartir recursos i habilitats professionals. La barreja de disciplines, de formacions i d'experiència enriqueix moltíssim l'acció comunitària. Hem de poder vincular-nos amb la diversitat d'altres actors que estan en el territori fent treball comunitari també. Cal un treball compartit entre l'administració, les entitats i la comunitat veïnal. Les professionals han d'estar disposades a escoltar les persones com volen afrontar la situació i acompanyar-les des d'aquí. Amb capacitat d'adaptar la seva tasca, donar la volta als recursos disponibles, flexibilitzar l'atenció i qüestionar les pràctiques tradicionals, assistencialistes i paternalistes. Això era una reflexió que a mi m'han fet arribar des del Pla Comunitari de Roquetes. És important poder empoderar les persones en comptes de fer-los de pare humà. No? I en aquest sentit, cal reforçar l'acció comunitària tant des de la vessant de potenciar espais col·lectius de trobada com per acompanyar a trobar solucions col·lectives a problemes individuals. Una mica, imagino que alguns de vosaltres us haureu trobat en aquest dilema, no? De ostres, ara què? No? O aquest neguit que sortia ara en el xat, de
ara què haig de fer? Haig de fer d'educador social o quin rol tinc ara, no? I la reflexió no va en què hem de canviar de rol, sinó que hem de fer el rol que teníem tenint aquesta mirada comunitària, no? Que s'expressi una miqueta amb més força, que agafi potser una miqueta més de centralitat de la que tenia fins ara, perquè estem en una situació en què les cures són molt importants en aquest sentit. Com generem impacte i retorn social en el nostre projecte? Com intentem que el projecte del Punt Òmnia faci l'impacte de cuidar la comunitat a banda de tot l'altre encàrrec que tenia o a banda no sumat, no? O amb més centralitat. I aquí podem mirar, per exemple, els usuaris que tenim responen a una diversitat de la realitat que tenim al territori. Per exemple, hi ha moltes persones racialitzades, s'acosten al Punt Òmnia, estic aconseguint arribar a totes aquestes persones o només tinc una tipologia de veí concreta? Quan venen al Punt Òmnia, com apoderem les persones? Quins mecanismes d'apoderament tenim? A part d'eines digitals, li obrim una finestra que, ostres, a través de la via digital pots accedir a propostes culturals diverses, a mitjans de comunicació que tenen discursos diversos fora dels mass media, tens propostes de coeducació també a través de la via digital. Vull dir, no només és, no? Pensar en ampli. L'altre és, des del rol dels treballadors, podem fer aportacions al departament, a la Laura, de com podria el programa anar per aquí, cap aquí o cap allà? Això també és una forma d'impacte i retorn social. Fer que el propi programa d'Òmnia no, es vagi adaptant i permeabilitzant a les necessitats que tenim del territori. No? Identificar les iniciatives que s'han desenvolupat amb un suport explícit del projecte. Des de l'Òmnia, des del fet de vincular-se amb el Punt Òmnia, s'han desenvolupat altres iniciatives col·lectives? També seria una forma de poder valorar quin impacte i quin retorn social té. No? Per exemple, la forma de fer la compra. Tota la compra de béns que requereix el Punt Òmnia són de proximitat, són d'economia social, són de comerç just, són de consum responsable. Però això també és una forma de fer impacte, no? En la metodologia, en la manera de fer. I altres, com quines activitats de caràcter comunitari, no monetari, no? Com un banc del temps, una xarxa d'intercanvis, un espai de trobada, s'han trobat derivades o han iniciat derivades de les persones que es trobaven en el Punt Òmnia. No? Altres necessitats derivades de la crisi, ja molt més situada, és gestió de permisos d'obertura o gestió de tramitació de coses, que és el que estàvem parlant abans, no? Amb les companyes, hi ha moltes persones que necessiten poder tramitar documentació, ajudes. Des d'Econòmia es pot obrir un servei en aquest sentit. No sé si segurament alguns de vosaltres us heu trobat, ho voleu compartir? No? Estem bé? Núria, el xat com va? Bé, si vols et faig una miqueta de resum, no?, del que has dit. Apuntava bé la companya, la Marta, aquesta comparativa entre la intervenció social pròpiament dita versus aquesta facilitació del desenvolupament social, no?, que a vegades hem de dur a terme més aquest paper de facilitador. I després, bueno, el Manel... si vols et llegeixo el seu comentari, el que diu que la vessant comunitària sempre ha estat fonamental per als nostres espais, però és cert que potser ara encara ho és més. I per això sap greu que quan no pots arribar a tothom com t'agradaria, no? Pues, sí que et sap doncs, greu, no? I fas tot el que pots i intentes aportar tot el teu granet de sorra, però, bueno, com comentaves abans, no? Doncs poder també redirigir fins a saber
fins on arribem nosaltres, no? I saber redirigir doncs, a altres espais de la xarxa al que pugui donar una resposta doncs, més acurada. No? Bueno. L'Antonio de Santa Coloma diu que davant d'un problema comú podem ajudar a autoorganitzar-se, però també pot apoderar ensenyant a reclamar a les administracions que facin la seva, que facin la seva veïna a través d'internet i que no es quedi només en quelcom que de paraula. No? I el Rubén ens diu que l'administració no està responent en tràmits des de la... Des del punt Òmnia hem de suplir moltes de les mancances que es produeixen pel col·lapse de l'administració. No? I no hi ha cites prèvies amb moltes de les gestions que ha de fer la gent. I bueno, doncs, ells es troben amb totes aquestes problemàtiques i dins del seu dia a dia doncs, han d'anar trampejant i han d'anar donant doncs, solucions a molts d'aquestes persones doncs, que necessiten tramitar totes aquestes ajudes i que... Bueno, doncs, per el que sigui, l'administració no els hi dona resposta. I això seria una miqueta el que ara estan comentant. Dir-vos també que si voleu fer una intervenció de veu, aixequeu la mà i endavant. Que no sigueu tímids, que podeu dir també la vostra. Sí. Sí, sí, seria interessant. És cert. Tota l'acció comunitària i l'autoorganització comunitària és la que durant la crisi ha demostrat que arriba on l'administració no arriba. I és part del poder de lo públic i lo comú, que hi hagi espai, que l'administració també deixi espai i reconegui les iniciatives comunitàries com a legítimes i com a pols del que s'ha de fer i les faciliti i les impulsi i la reconegui. No? Això des de la xarxa d'espais comunitaris és una de les coses que s'està demanant moltíssim, no? D'entendre que el comú és el públic i més enllà, no? No només la institució pública vella pel comú, no? I arreu de l'aportació que feia l'Antonio Díaz. Bueno, també comenten, no, amb aquest neguit de que moltes vegades es troben amb participants que saben que per ells és molt important, depèn de quins tràmits, i ho fan o ho realitzen amb el neguit de saber que moltes vegades no tot surt bé, no? Perquè l'administració no pot garantir, no, que aquesta tramitació doncs, surti perfecta. Doncs que ells, bueno, és una de les coses o un dels avantatges i hàndicaps, per dir-ho d'alguna manera, no? D'estar a primera línia i donar aquest suport a aquestes persones. Sí, sí. Una de les preguntes que... La companya comenta doncs, que, per exemple, per posar un exemple, no? Des de l'Agència d'Habitatge doncs, no estan donant cobertura a moltes de les persones i que tenen molta, molta demanda doncs, dins en aquest àmbit. No? I llavors, doncs, per presentar papers, per tots aquells com si diguéssim, tràmits que necessiten dins d'aquest àmbit, però que, clar, es troben amb aquest inconvenient doncs, de que l'agència no està donant a vegades doncs, la resposta que hauria, potser. Després, un altre exemple recent és l'ingrés mínim vital, no? Que també estan comentant per aquí. Després reclamen formació per poder fer molt d'aquests tràmits, que és veritat que molts d'aquests tràmits són molt farragosos i és veritat que si no tens una coneixença prèvia de la plataforma o una coneixença prèvia de tota la documentació a aportar, és molt complexa i moltes vegades si t'arriba una persona has de fer el tràmit en 2 dies o en més temps perquè, clar, requereixes d'una documentació que potser a priori no t'esperaves. I, clar, sí o sí l'has de presentar i doncs, aquest tràmit s'eternitza o s'allarga i sabem que és una qüestió doncs, vital per la persona. No? I després una altra cosa que també és molt interessant, que està apuntant ara la companya Lídia, que és que, clar, evidentment, ells estan allà en primera línia ajudant a tots aquests tràmits i actualment també ha entrat en vigor una llei de protecció
protecció de dades, que clar, ells han de també pues, trampejar una miqueta doncs, amb tot això, no? I tenir sobretot molta coneixença de com poder manejar tota aquesta informació i totes aquestes dades. Vull dir que són molts coneixements que s'han de tenir alhora que han de propiciar doncs, que puguis donar aquest acompanyament òptim als participants. No? I és una miqueta... Clar, segurament el vincle amb serveis socials hauria de poder venir de si ens venen algunes situacions que hem de tramitar alguns ajuts o ens doneu quatre idees de com fer-ho o anirem a les palpentes. No? No és fàcil, té molt protecció de dades igual. Ens trobem amb un estat de benestar que ha sigut molt reduït i que quan ha vingut una situació sobrevinguda faltaven efectius, recursos i pressupost. I a partir d'aquí tothom a córrer, i és cert. Vull dir, part de l'impacte i el retorn social és poder cridar els quatre vents de dir necessitem un canvi en aquest sentit. No? I això tant els treballadors de l'economia com els propis treballadors que estan dins de l'administració s'hi troben. És un corsé que ens apreta a tots, no? Entenc. Em preguntava la Núria, la mirada comunitària en la intervenció social en un moment com aquest es fa més necessària? Doncs vaig llegir en una entrevista que el sindicat de barri del Poble Sec explicava que la diferència en el treball que realitzen aquestes xarxes veïnals amb respecte a l'ajuda tradicional volia dir que es basava en que quan donaven una cistella d'aliments, directament una companya els explicava en què consistia el sindicat del barri i que era una xarxa solidària de suport mútil i que si volia participar, no? El vincle, no? D'entrada ja vinculava aquella persona que rebia un suport o un ajut, quan el rebia se l'apoderava i el vinculava per poder formar-ne part activa, no? I resoldre aquella necessitat no des de la beneficència i el paternalisme, sinó des d'un apoderament i d'una actitud activa. Això la PA té un llibre de dinamització brutal que és molt interessant i com fer que les persones que tenen una situació complexa s'apoderin i es col·lectivitzin aquesta necessitat i la resolució d'aquesta necessitat. No? De manera que tu estàs en una situació complexa, però a nivell d'autoestima doncs estàs resolent la teva situació i estàs alhora resolent la de l'altre veí que també està igual. No? I entenem que això jo crec que és molt és un dels impactes que des del punt de vista es poden fer. És aquest canvi de filosofia, no? D'articular una resposta ràpida i col·lectiva. L'altra resposta que em feien arribar les companyes del Pla Comunitari de Roquetes, no? Davant d'aquesta pregunta, era en moments de crisi socioeconòmica, les dificultats i problemàtiques que afecten a diferents àmbits de la vida es fan més palesos que mai, pel que cal pensar i treballar en estratègies i accions estructurals des d'una mirada integral de tots aquests àmbits. La mirada comunitària posa el focus en el fet que diferents agents i col·lectius que conviuen en un territori puguin participar tant de la detecció com de l'execució i l'avaluació de les mateixes accions. La construcció des de la col·lectivitat evita les pràctiques assistencialistes i afavoreix l'autonomia i l'apoderament de la població. I per tant, en relació a això, jo invito que pensem com gestionem la participació i quins espais de participació en la presa de decisions que es prenen en el marc del programa Òmnia tenen els usuaris d'aquest. No? Altres preguntes que ens podem fer per millorar aquesta mirada participativa, no? És quins tipus d'òrgans o espais participatius de presa de decisions i de gestió tenim en el projecte? Tenim comissions de treball, comissions de solidaritat, idees, no? Amb quina freqüència les convoquem? Quantes persones hi participen? Si aquestes grups de treball són consultius, executius, ho poden decidir, perquè a vegades pots dinamitzar la participació i quan hi ha una proposta, ui, ho sento, el programa no em permet que sigui permeable i, per tant, totes les propostes que fareu no les podré portar a terme. No? O, quantes persones han participat de les comissions? No? Disposeu d'un procediment formal perquè les persones que participen rotin en els òrgans de decisió o sempre són les mateixes? Altre cop, hi ha presència de persones diverses als espais de presa de decisions. Una mica sempre hem de tenir
al cap que la diversitat que hi haurà en un barri com Sarrià no és la mateixa diversitat poblacional que hi ha en un barri com Sant Adrià del Besòs. Per tant, tampoc no esperem tenir una diversitat si no és la pròpia del territori. Poden participar en la diagnosi de les necessitats en les que es basa el programa? Com a Òmnia 10, el paper del dinamitzador és fonamental per desenvolupar el programa a cada territori i aconseguir un espai d'acolliment, informació, aprenentatge, socialització i participació de la comunitat. Com ho concreteu això en els vostres projectes Òmnia? Us ve de gust compartir-ho en el xat? Quines activitats, per exemple, es realitzen a través d'iniciativa de les usuàries? No? I, sobretot, per poder participar efectivament en la presa de decisions és molt important la part de la transparència i garantir els circuits d'informació. Quin tipus d'informació pública disponible està sobre el projecte? No? Activitats, règim per poder participar, objectius i valors del projecte. Quins mecanismes teniu per promoure la participació de la base social dins del projecte? O sigui, els usuaris que venen, tenim un mecanisme que els vinculi en el que jo en dic l'escala de la participació, que passin de ser usuari a que entre ells facin un grup afí que juguin a algun joc digital, ho estic inventant, i a partir d'aquí ja tinguin ganes d'organitzar alguna activitat per la resta d'usuaris, no? I que la participació vagi pujant en escala d'implicació. Com ho teniu, això? Núria, hi ha feedback en aquest sentit? Bueno, en primer lloc, doncs, han fet una... comenten, no, doncs, que una reflexió comuna en l'àmbit comunitari està molt bé, però que després cadascú ha de saber arribar i donar resposta, doncs, a les necessitats territorials o de cada barri, no? És el que comentàvem abans, que està molt bé exposar totes les idees en un àmbit general, però que després s'han d'aterrar, s'han de relar, doncs, dins de cada punt, en aquest cas, no? L'Anil comenta que sí que s'organitzen en comissions dins del punt, però que tot va una miqueta lent. La Irene comenta amb la mateixa línia del que deia el Manel, doncs, que cada barri té unes característiques diferents i que justament elles de la Balconada no ens van voler afegir al grup de suport mutu que havien creat l'associació. Ens van dir que ja ho gestionaven ells i entre altres famílies. Tot i que l'altre dia en una de les reunions els hi vam explicar que seria important i es torna a confinar. Bueno, no ho acabo d'entendre. Irene, si ens aclares. Doncs en principi, doncs, dins d'aquesta línia. Dir, experiència d'alguns punts dins de la seva programació, que sí que tenen mètodes de participació d'alguns dels seus participants, en què els demanen o els fan exposar quines necessitats o quins són els seus interessos, i a partir d'aquí ells creen les activitats i la metodologia pertinents. És a dir, que ells tenen un ampli abast de col·lectius i realment ajusten molt la programació a moltes de les demandes que els hi fan arribar als seus participants. Vull dir que realment ells ja estan aplicant, doncs, aquesta filosofia participativa i de demanda, no? o de cobrir aquesta demanda de necessitat. Home, això està molt interessant, perquè si ja tens el sistema i l'acostum de demanar i de detectar, en una situació sobrevinguda de crisi, serà molt més fàcil detectar les necessitats, no? Sí, mira, aquí també fan una puntualització, diu, demanda dels participants i també demandes del departament com el SOC. Sí que és cert que moltes vegades els propis departaments sí que reclamen certs aspectes a tenir en compte, doncs, dins d'algunes de les programacions, i és veritat que ells s'adapten a totes aquestes demandes. Ben vist, Jordi. Sí, sí. Hi ha un encàrrec prefixat, també, no? Clar, evidentment, quan en aquest, suposo que en el que... Mira, la Laura vol parlar. Laura, tu em fas.
Em sento interpel·lada. No, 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 és broma. No, a veure, primer dir que sí que és veritat que, que tot el treball comunitari sí que té a veure, per una banda, amb el territori, tot i que Fernando Fantova, que no sé si bueno, molts de vosaltres ho deveu conèixer, no, a vegades diu que no és el territori, sinó precisament amb el tema virtual, doncs a vegades la comunitat no es defineix només amb el territori. No? Però, bueno, els que portem molts anys en l'àmbit comunitari potser ho discutiríem una miqueta, no? Que jo crec que sí que el territori influeix. No? El territori, el que dèiem abans a la Mariona, les persones que hi són també en el territori treballant o fent activisme, no? Vull dir, tant unes com les altres. En el cas dels Òmnia, doncs, evident, no? Aquí en el xat ha sortit diverses vegades, no? El paper del dinamitzador i del territori, les dues coses en tot el que té a veure amb l'àmbit comunitari. No? Sí que és veritat, clar, algunes demandes, que el tema del que el departament demana, sí, clar, el tema del SOC ens hi hem trobat, perquè, clar, com que el programa Òmnia està vinculat a la part d'acció social del departament, però des de fa 3 anys o 2 anys el departament també conviu amb la part de treball. Per tant, ens hem vist una mica obligats o obligades a respondre també a temes que tenen a veure amb la millora de l'ocupabilitat. Nosaltres sabeu que no busquem feina, que no és la nostra funció, que per això ja hi ha el SOC, però sí que és veritat que a través de l'alfabetització digital, en el cas de les persones que ens deriven des de les OTGs, doncs sí que busquem la manera també de que puguin buscar feina, no?, i millorin les seves capacitats, perquè moltes de les ofertes de feina passen per internet i passen pels mitjans digitals. Per tant, el que no existe en internet, antes era el que no passa per la televisió no existe, el que no passa per internet ara no existe. No? Vull dir que sí que és veritat que hi ha alguns encàrrecs dintre de la nostra tasca que venen donats pel lloc on estem, però moltes... Una de les avantatges que té l'Òmnia, avantatge, a vegades se'ns ha convertit en un inconvenient, però és un avantatge, jo crec, que és que som un programa de formació, dintre de, o sigui, una de les nostres funcions és la formació també, però la formació no formal, en el sentit de no tenir una estructura formativa en la que es doni un certificat amb uns continguts, que tots els dinamitzadors i dinamitzadores donin els mateixos continguts. Això té uns hàndicaps que a vegades les OTGs no o certs llocs no ens reconeixen, però té uns avantatges que hi ha la prova d'error, no? El que deies tu de si els usuaris o els participants de l'Òmnia i les participants ens proposen o ens diuen que necessiten alguna formació o alguna acció o alguna activitat que nosaltres no estem oferint, podem flexibilitzar i en el trimestre següent poder-la oferir, no? I al revés, si una activitat que proposem no ens funciona perquè, ostres, hem escoltat el barri però potser no hi ha prou demanda o no és una necessitat en el barri, doncs tirar-ho enrere i dir el segon trimestre no l'ofereixo, no? Per tant, jo crec que té moltes avantatges al ser un programa que una de les funcions que té és la formació no formal, tot i que sí que alguns hàndicaps té això també, no? Però el prova d'error, sempre ho diem, no?, amb els dinamitzadors i dinamitzadores, provem i si no surt bé, doncs el segon trimestre o al cap d'uns mesos canviem i fem una altra cosa. És així, no? El múscul comunitari és un pols i, a més, canvia constantment perquè les realitats dels territoris i de les persones canvien, els contextos socials i històrics canvien, no? I tenir aquesta capacitat de flexibilitat i d'adaptació és molt important. Pues... De l'última cosa que us volia comentar una mica era de com gestionem la sostenibilitat i la cura dels processos que tenen lloc dins de l'Òmnia. No? Les persones que s'hi vinculen i de l'entorn on les situen, també les cuidem? Com esdevé el punt Òmnia un espai d'acolliment i de socialització? Com ho feu? No? Llavors, moltes d'aquestes preguntes que us he anat fent en els altres apartats venen del balanç comunitari de com vam identificar les nostres pràctiques, no? I aquí poso unes preguntes per fer bullir l'olla, no?, en aquest aspecte. D'entrada, hi ha un compromís de l'OMI amb la cura de les persones, dels processos que es donen, sigui col·lectius, de participació, inclús de consulta, no? Quan fas un procés de consulta, ha de ser sempre presencial. Si és una assemblea, aquesta assemblea sempre ha de ser a les 8 del vespre, quan moltes dones que tenen criatures no podran venir mai. O sí, o sigui, els processos que els fem als ritmes en què tothom és capaç de seguir-los.
i de l'entorn, quin impacte a nivell ambiental en tots els sentits té, no?, el nostre projecte. Cuidar tot això, doncs, també està molt bé, no?, i per nosaltres és part de la mirada comunitària, tenir cura de tenir cura de les persones, no? Per exemple, doncs pensar dins del projecte, tenim quins mecanismes tenim per fomentar la sostenibilitat col·lectiva, no? Doncs tenim flexibilitat horària, treballem per millorar les condicions de les persones vinculades, fem formació als propis treballadors, com deia, ostres, ara tenim un munt de necessitats que hem de fer front, doncs a mi o em fan formació de com gestionar el tema dels ajuts, o no sé, o em donen directrius de com gestionar el tema de la protecció de dades mentre estic ajudant algú a que posi unes dades per treure's el certificat digital, no? Com puc fer-ho, això? Tenim protocols pel tema d'agressions i de convivència. Hi ha repartiment de les tasques productives i reproductives dins del propi projecte de l'Òmnia. Tenim eines per fer mediació de conflictes. Tenim espais de cohesió interna de les persones que hi treballem i després de lúdics per poder-nos relacionar des d'un entorn més de pell, no? Tenim un pla d'acollida per a les persones, els usuaris que s'acosten de nou per primer cop, per exemple. Hi ha un compromís formal del projecte vinculat a contribuir als valors de convivència, inclusió social i igualtat entre persones. Quan jo faig una formació mentre estic ensenyant coses digitals, també estic fent inserència en que si hi ha certes actituds en temes de poc respecte o així, doncs, i tinc eines per poder-les treballar i abordar en aquell moment. Procediments de gestió i promoció de la diversitat, pràctiques per assegurar l'accessibilitat a persones amb diversitat funcional, mecanismes per fomentar la sostenibilitat organitzacional, tenim un pla estratègic de comunicació, una forma d'avaluació continuada, tot això, no?, com una mica estructurat perquè no recaigui en que la pròpia dinamització de l'Òmnia ha de pensar-hi en tot sense que estigui estructurat dins del propi programa. Com fem la gestió de l'impacte ambiental? Tots els ordinadors, treballem, fem economia circular, intentem reciclar el màxim possible, busquem maneres d'estalvi i eficiència energètica, estalvi i eficiència hídrica. Això és molt difícil si estem dins d'un projecte que la infraestructura és un equipament municipal en el qual nosaltres moltes vegades no tenim opció. Però sí que podem traspassar-li la Laura, poseu-vos les piles amb el tema de l'eficiència hídrica o energètica del departament, no? Sí? Bé, aquestes coses, no? La gestió dels residus... Bé, una miqueta donar-li la olla en aquest sentit. I altres coses que estan sortint en termes de cures, de necessitats que s'estan detectant arrel de la Covid, no? Una de les llistes que deien des de les xarxes de suport eren fer tutories, classes particulars, o sigui, ajudar a les famílies que no poden ajudar els seus fills, ajudar als infants que s'estan quedant enrere, no? I aquí suposo que ja vau parlar de la funció educadora que podia arribar a tenir Òmnia de reforç escolar i per evitar aquesta segregació. I per tant, doncs, estrenyar el vincle amb l'escola i de buscar mecanismes o idees o jocs o no sé, hi ha una aplicació que es diu el BIMAT que serveix per fer matemàtiques als infants, no? Doncs podem tenir un curs de BIMAT de cara als infants i que les escoles ens derivin els nanos que més, no? Des del joc, des de... Bueno, aquí estic fent imaginaris, no? També des del punt home, doncs, es té contacte amb persones grans. Doncs, s'ha pogut tenir l'opció de trucar-los per dir, ei, com esteu? Com aneu? Anem bé? Això una persona que està sola ho agraeix mil i a vegades potser simplement és una trucada, no? I tu ho saps perquè ha vingut el teu curs d'iniciació a l'Excel i, bueno, altre cop, no? Atenció i derivació cap a dispositius de la política social. Abans en parlàvem, doncs hi haurà moltes coses que no ens tocarà gestionar directament, però sí que necessitem tenir, doncs, una bona guia de recursos del territori, una bona consciència de quins espais hi ha i poder derivar les persones que se'ns acosten, poder-los proposar, ostres, et passa això? Doncs mira, per què no vas a serveis socials que hi haurà la... Eva, i truques a la Eva, Eva, t'envio a tal persona que m'ha explicat tot això. Sí? Generar aquestes dinàmiques de coordinació també ajuda moltíssim.
en temes de lidiar amb la burocràcia de les ajudes, ja ho hem dit, no? I de derivar, per exemple, hi ha hagut una situació molt forta de dones en cas de violència masclista. Doncs en el meu poble hi havia un cartell molt gran a la porta que deia aquest és un espai segur. Si estàs tenint problemes de violència masclista a casa teva, aquí tens un telèfon, et podrem atendre, et podrem ajudar. I a vegades simplement era dir, el telèfon de l'OMNI està a disposició. Si tu des de casa teva, perquè t'estan escoltant, no pots fer una trucada d'ajut, aquí pots venir i fer-lo, no? O a qui em pots dir, necessito ajuda, i jo, em tramito, i sóc jo qui trec els Mossos, no ha sigut tu, no. Bueno, aquesta idea, no? Informar, acompanyar en la tramitació, ja ho hem dit, i dedicació del temps. Pues, òbviament, els companys de l'Òmnia no podreu anar a fer la compra si estem tots confinats, però sí, potser es pot tenir una cartellera per fomentar el suport mutu i de solidaritat. Una cartellera on els usuaris vinguin i diguin, pues mira, jo puc oferir això, això i això, i aquí en l'altre apartat, pues jo necessito aquestes coses, i vincular les persones, no? Que això a vegades és simplement un tema de pell. Tenir una guia de recursos de la política social per poder fer tot això és necessària. Poder tenir els telèfons de referència per dubtes de tramitació també és necessària. I finalment, poder organitzar espais de referència per benestar emocional per als propis, les pròpies persones que cuiden, o sigui, pels propis treballadors de l'Òmnia, no? És important cuidar els que cuiden, no? I crec que, bueno, veig que vau fer una xerrada ja en aquest sentit i crec que va estar super acertat, perquè moltes vegades pues, nosaltres ens quedem els últims, no? I crec que és molt interessant. Amb tot això jo crec que us he abocat totes les idees que he anat apuntant aquests dies. He fet un recull d'articles, de webs on hi ha mapes de les iniciatives de suport, per si voleu mirar així per curiositat si n'hi ha alguna altra que no teniu controlada, i un parell d'articles i manifestos per també doncs això, seguir fent bullir l'olla. Seria genial si voleu compartir, ja en veu oberta, fer aportacions. Núria, des del xat, han dit alguna més? Jo els animo a que obrin el micro i que expressin les seves opinions. Sí que és veritat, i vull puntualitzar, que arrel una miqueta del confinament, jo crec que hem vist que més que mai que hem de tenir aquesta actitud doncs, activa de cura, no, cap als altres, d'acompanyament, i cap a nosaltres mateixos amb tots els aspectes, no, de que ens està suposant, no, doncs, des del teletreball i des de l'acompanyament emocional pròpiament dit. No? Ells van generar un espai en el que proposaven diverses activitats de formació dins de l'àmbit digital en què s'han ajudat uns als altres com des del seu àmbit professional, i a més també van crear un espai en el que es troben i comparteixen doncs, tots els seus neguits i una miqueta més el seu dia a dia, el que s'està convertint doncs, ara una mica més farragós. No? Vull dir que sí que és veritat que a poc estem construint aquesta petita xarxa de cura, no, que proposes i que és tan important. Bueno, ens comentava una mica que ja tenim plantejades moltes idees, però que no sabrem quan les farem. Tenim molta població vulnerable. Sí, bueno, és cert. A vegades voler fer... Ja compta, no?, el voler fer. És, mentre tinguem les idees i tinguem les ganes, bueno, pues, si és més endavant, però les acabem fent, doncs endavant, no? I no sé si algú vol intervenir, no veig cap matxacada. Ara semblen tots molt tímids, però no. Si no, ho deixaríem per avui. No sé si volen comentar alguna més. Mira, Laura. Endavant, Laura. No, ja m'enduc feina. Són implantades, ara callen, però... no, res, el que deia la Núria també, no? Aquests mesos, la capacitat, posant molt en valor la capacitat que han tingut tots els dinamitzadores de reinventar l'Òmnia i apropar-lo a una de les demandes que sortien en el procés participatiu també, no? de per què els ordinadors, altres elements, no? Com els dispositius mòbils, o fer un Òmnia a casa també, no? I
malauradament la situació ens ha obligat, no? Però, bueno, algú em preguntava la setmana passada també, que parlava amb els d'Hospitalet i amb la gent de Lleida, si ha vingut per quedar-se, no ho sé, no tenim una estratègia com a direcció general, no ho hem pensat si després del confinament i després del... si arribem a la nova normalitat, que esperem que sigui ràpid, tornarem a fer només tasca presencial o combinarem amb telemàtic. No ho sé del cert, encara no ho hem pensat, però vaja, jo crec que podem apuntar que sí, perquè heu pogut arribar més gent fins i tot, no? Perquè clar, la disposició dels Òmnia de 8 ordinadors, bueno, i si ara hem de reduir, doncs encara més, no podem arribar a molta gent, en canvi telemàticament heu pogut arribar a molta més gent, no? Tot i que hi ha Òmnies, i el que ha aixecat la mà és un d'ells, que estan doblant amb els infants i que en un espai superreduït al final acaba tenint a moltíssima, moltíssima més gent, però sí que és veritat que doncs, l'espai limita, no?, una miqueta, però vaja, que espero que tinguem molts aprenentatges que ens enduem de tots aquests mesos que hem estat treballant, no? I el tema de la cura o de la part més emocional, sí que és veritat que fa uns anys vam fer uns tallers de gestió emocional que van anar molt bé, perquè volíem treballar, bueno, lligat amb un projecte que vam fer d'assetjament amb infants i amb adolescents, doncs vam acompanyar també amb uns tallers de gestió emocional, però sí que és veritat que a vegades descuidem aquesta vessant, no? I bueno, intentem estar a prop i acompanyar els dinamitzadors i dinamitzadores, però a vegades primen altres encàrrecs o altres coses, no? Però bé, la sessió de la setmana passada jo crec que va anar bé i esperem poder repetir i fer periòdicament alguna cosa que tingui a veure amb això. Anel, endavant, tens la paraula. Hola, bones. Hola. Posaré la càmera perquè em veieu. I tant. Ostres, és veritat que estem parlant sense càmera. Hola, Mariona, què tal? Hola, Manel. Encantat. Igualment. Jo volia dir que em sembla molt interessant tot el que has dit també i el que s'ha posat sobre la taula, perquè al final crec que és important també això, no? També gent que treballa fora de l'Òmnia, que vingui i posi també coses sobre la taula que potser ens poden fer servei i també poden, bueno, en el nostre dia a dia potser podem agafar algunes idees per fer algunes coses també. No sé si tu tens algun Òmnia per allà a prop d'on treballes o coneixes algunes dinamitzadores o dinamitzadors per ahí, al barri o no? Vaig, un amic, prou amic, treballava a l'Òmnia de Verdum fa temps. I una de les coses que sí que em parlava molt és que ell treballava molt el tema de l'economia circular, que li portaven molts ordinadors vells i que ell els adaptava i els arreglava, no? I això em va semblar superpotent, també. Sí, bueno, dic-te, més que res que nosaltres també, ara com deia abans la Laura també, i bueno, ja coneix també el programa, bueno, perquè està des del principi també amb nosaltres i tal, i també va treballar en Casal Cívic i tal, i això, en realitat, nosaltres doncs, com a dinamitzadors i dinamitzadores sempre ens estem reinventant en realitat, no? Llavors estem sempre al territori i al final acabem col·laborant amb tothom, acabem tirant endavant projectes també molt, molt xulos i que fan molt servei al territori, acabem també treballant amb moltíssima gent i donant resposta a moltíssima gent, no? I al final, bueno, sempre intentem fer coses que ens toquen i coses que no ens toquen, perquè al final, com treballes amb gent, doncs al final la gent doncs, sempre li has de donar algun tipus de resposta, no? I al final aquest treball és molt vocacional, no? I en aquests moments també una mica més crítics i tal, doncs també el que dèiem abans, que em sap una mica greu, no? O fa una mica de ràbia no poder arribar a treballar o a donar resposta a tota la gent que tens por ahí, perquè saps que hi ha molta gent que ho està passant malament i tal, però també si alguna cosa ens ha ensenyat una mica la nostra feina, no? I els anys que portem aquí treballant és que tampoc podem arribar a tot arreu, no? Com deien a vegades algunes companyes, alguns companys, això és el que ens passa a vegades, que moltes vegades, pues, com en realitat moltes vegades solucionem molts problemes que no ens tocarien de molta gent, no? Pues sembla que al final hem de poder arribar a tot arreu i hem de saber també que això no és així, no? Llavors hem d'intentar també posar nosaltres els nostres límits també i intentar, pues, això, arribar fins on puguem, saber que estem intentant donar-ho tot i aportar el nostre granet de sorra cada dia, posar en valor això, perquè a vegades no ho posem en valor, és molt important també,
I després la xarxa que estem fent en aquests mesos crec que s'ha de remarcar i és molt important, i crec que això, el que deia abans la Laura, que anant en aquesta direcció segurament, pues, igual que canviarà la vida segurament després d'aquest confinament, no? I d'aquests mesos que hem passat, també canviarà moltes formes de treballar al món professional o laboral, no? I al final crec que, com hem fet sempre, ens adaptarem, intentarem donar resposta al territori i a la nostra gent el millor possible, i sempre això, oberts a seguir treballant amb tothom i a intentar això, que no deixem mai de fer xarxa, i també posar una mica de relleu la importància dels condoms ja com a tal, no? No com a pool de, o que calaix desastre de tothom, sinó com a condoms ja també importants del territori i com a agents socioeducatius molt importants que som també del territori. Només això. Moltes gràcies, Manel, per les teves reflexions, perquè a tu. A vegades quan exposes en forma preguntes per fer bullir l'olla, a vegades tens aquesta pressió de, ostres, no ho estic complint tot, o no puc arribar a tot. No es tracta d'això, es tracta de que cadascú pugui, amb totes aquestes idees, anar palpant amb el temps, o, doncs mira, aquí tinc una escletxa que puc currar-m'ho millor, potser m'estic dedicant molt de temps a alguna cosa que ara no és tan imprescindible, o... Sí? És amb la idea d'arribar on podem. O sigui, òbviament, no, tots som persones. M'encanta escoltar-te dient la meva gent. O sigui, això per mi ja és la clau de tot. Quan tu ja sents que la teva gent és pell, a partir d'aquí el comunitari flueix molt, molt fàcilment. Sí, sí, és així. Gràcies. Bueno, encantat. Que vagi bé. Una abraçada. Una abraçada. Adéu. Que us animeu? Esteu... Algú més s'anima a dir algun comentari o té alguna cosa per explicar? Bueno, a dir-te que pel xat la companya Yolanda, pues, ha penjat un missatge d'agraïment d'una de les participants, si no entenc malament, en el que bueno, fa referència que gràcies a la funció de molts d'aquests dinamitzadors, doncs, els hi han fet més fàcil o més també aquest confinament. I no tinc cap dubte de que ha sigut així, no? Perquè realment hi ha hagut més activitat que mai en quant a ajuts, de tràmits, de formacions digitals, classes... contactes directes amb el que tu has comentat abans, no? Amb gent gran, trucades i seguiment, i penso que és molt important, no? I que, bueno, doncs que tot i una situació com aquesta, la xarxa, doncs, ha estat més activa que mai. I jo penso que és una de les reflexions que tenim més clara dia a dia, no? Després de tots aquests mesos. Bueno, aquestes coses ens han d'omplir, eh? Ens han d'omplir molt, i bueno, quan et sents part tu també de la comunitat òmnia, no? I que saps que estàs allà donant el callo i que tens persones que quan no saps com afrontar una situació et compensen i t'orienten, és fantàstic. Jo també us vull donar les gràcies per tota la feina que feu, per estar allà, perquè tots sumen. I res, dir-vos que totes les idees que he apuntat li passaré, les tinc escrites i li passaré a la Núria perquè les pugueu llegir, rellegir i tant com us serveixin. I això, us animo a seguir donant el callo, a estar allà i a cuidar moltíssim a tothom. Doncs donaríem per finalitzar la ponència de la Mariona. M'agradaria dir-vos que, tal com ha comentat el company Natxis, recollim totes les idees que ha assenyalat la Mariona i més que res les desenvolupem al debat del Moodle, que podem seguir sumant iniciatives i sumant idees. Sisplau, per créixer i per seguir millorant amb aquestes formacions i amb les ponències, sisplau, contesteu als qüestionaris de satisfacció que trobareu al Moodle de cada una de les ponències. D'aquesta forma, nosaltres tenim el feedback i podem seguir creixent i oferint-vos idees o iniciatives com la d'avui. I res més per avui. Donar-vos les gràcies per haver assistit.
agrair a la, Mariona per la teva ponència i per totes les idees que ens has aportat i per el material que trobareu també al Moodle. I fins així. Moltes gràcies a tothom i a reveure, ens trobem a la propera. Adeu! I adeu! Adeu a tothom! Adeu! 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 Adeu, família! Adeu, família! Adeu, família! Adeu, bones vacances a tothom! Adeu! Adeu! Això, bones vacances a tots els que teniu vacances ja. Que aquest any ens calen, eh? Jo crec que bastant. Encara que sí, a casa, però per les descans. Bueno, que les disfruteu. Adeu. Adeu. Adeu, bona tarda.